Don't you know we have it made? Yeah, and everything will turn out great. When the stars were born, they call our names. Yeah, don't you know we have it made? En la música teníem igual. Hem de respectar les cultures. Si totes les cultures fossin iguals, no podríem aprendre els uns dels altres. Si totes les danses haguessin estat iguals, hauríem estat tristos i avorrits. Gràcies a l'Opon som diferents. Si som com titelles, podríem riure com persones. Gràcies a que tots som diferents, tenim més coneixements. Els nens I les nenes, som iguals, i tots tenim drets. a participar igual. L'amor fa que ens separem. I nosaltres tristos ens posem. No volem que ens separin per sexes. Si no, no ens coneixerem entre tots. No volem diferències entre nens i nenes. Volem ser Tots iguals. a l'AMU, els discapacitats no serveixen per res, perquè no accepten la gent tal com és. Els discapacitats són iguals que nosaltres, però amb altres capacitats. A la OPO sempre hi ha lloc per tots. Units en diferència fem força! En l'AMU ens van fer sentir diferents. Una altra persona. Va ser molt divertit perquè Podíem fer el que volíem. A l'AMU no ens van deixar estar amb qui volíem. Per exemple, jo volia estar amb els nens i no em van deixar. A la OPO ens deixaven ser nosaltres mateixos. Ser lliures de diferents opinions. La OPO respecta les diferents cultures. La OPO ens ensenya que totes les cultures són diferents i no passa res. No mola ser tots iguals. L'AMU no ens deixa ser nosaltres mateixos. La OPO ens deixa ser diferents i lliures. Som especials sent diferents. Diferents persones, mateixos drets. Tots som iguals però diferents. Diversitat! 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 Visca l'AMU i fora els colors! Fora l'uniforme! Visca els colors! Fora l'uniforme! Visca els colors! L'originalitat està en el seu treballador. Diferents, però no desiguals. Sigues diferent, sigues únic. La diferència no ens ha de fer vergonya, ens fa ser únics. Visca la diferència! Opo, no teniu raó. Els de l'AMU sempre serem millors perquè ser iguals sempre és el millor, perquè així ens podem organitzar millor. Tindríeu que ser iguals com nosaltres, perquè així tindrem més força. No, Mu, és molt millor ser diferent de la personalitat que té cadascú. Els colors és molt millor que no pas anar tots iguals. La diferència és única! Tots som diferents! Visca l'originalitat! Tant se val la cultura o el color de la pell. L'important és l'amistat. Revolució! Lluitem contra l'AMU! Visca els colors! Visca els colors! Siguem tots lliures! Opo mola! Diversifiquem-nos! Si tots som iguals, ningú es quedarà sol. Veniu a nosaltres, així tots serem un. L'originalitat és el millor. Si tots som iguals, com ens distingirem? No som màquines, som persones. Som diferents, originals!
t'avorriràs, però si vens a l'Oco et divertiràs. Ser diferent mola molt. Ser diferent és ser valent. Ser diferent és poc original. Ser diferent no està malament. Cadascú ha de ser com és i no imitar els altres. La diferència enriqueix l'experiència!